Doncs com que jo no he de fer la conferència, bé, a part de la benvinguda que us volia donar i lamentar la gent que no serà aquí, ells s'ho han perdut, doncs donaré la paraula a la Maria Rosa i a la Francina, si vol parlar també, per explicar-nos una mica tot això. Coneixeu la nostra simpàtica amiga Francina Costa. Molta gent ha conegut el seu marit, en Jordi Costa i Roca. Era professor de química. El vaig conèixer quan jo treballava a la Depeixa. Era un senyor molt erudit i venia molt sovint a patar la xerrada quan amb nosaltres, els empleats de l'agència de viatges i amb altres amics comuns, perquè la veritat és que la Depeixa era un lloc de trobada molt còmode. Xavier de Barbara era un càtar que després d'haver lluitat en el seu país i va haver de marxar, va venir a viure a Perpinyà i després va anar a lluitar contra els sarraïns amb en Jaume I. I també hi ha un llibre, no?, que s'ha presentat també a aquesta conferència. Sí, és el llibre, sobretot, que he presentat. Com es diu? Es diu Xavier de Barberà, Lleó de Combat, i aquest títol de Lleó de Combat és en Jaume I que li va donar. Com un sobrenom gloriós. Sí. Quin és l'autor? L'autor és en Jordi Costa i Roca. Bon dia, senyor. Em costa que el coneixíeu molt bé, aquest senyor. Qui era? Era el meu pobre home, que malauradament ja fa 9 anys que ens ha quitat. No sé si es diu ben bé. Com ho definiríeu? Què feia? Quin interès tenia? Tenia, abans de tot, l'amor de la seva Catalunya. El seu país, de la seva vida, les proves és que primer va entrar d'Espanya als 14 anys a la retirada, després quan va ser a França sempre es va ocupar d'Espanya, va anar a fer maquis, passant a Prats de Molló als 20 anys i pico a la neu, tot això per favor de la Catalunya, i ell no li parlés de res més que d'això a la Catalunya, que ell va fer estudis de química i va acabar com professor de català. On va viure a França? A Occitània, a París? Primer va estar refugiat a Agde, a la retirada, i després vam viure junts, que ens vam casar al Marroc, vam viure 14 i 15 anys al Marroc, allà, i vam tornar a França, va entrar, si li donaven una plaça de professor, va entrar com professor de física i química a Serret, del 65 al 85, a Catalunya Nord. Ah, sí, ell sempre després de la guerra va ser... Quins altres interessos tenia? Ha publicat altres llibres? Sí, coses sobre el sindicalisme, i havia fet moltes poesies també, després havia estat el director de la... com se'n diu això? De l'agrupació de les minories, llengues i minoritaris amenaçades. Va anar al món sencer, va anar a Etiòpia, que va ser ja que va prendre mal, enviat per l'UNESCO, que va estar a l'UNESCO. Ha viscut la major part de la seva vida a Catalunya Nord, pot ser? Ah, sí, Catalunya Nord, sí, perquè el 65 vam tornar del Marroc, quan ja no hi havia més ningú ja, de Marrakeix, que ens hi havia agradat molt, veritat, i que ja havia acabat allà com professor. Vam entrar aquí com professor i va ser professor de Serret fins al 85, quan va agafar el retiro, i ja feia 2 anys o 3 que feia només no pas professor de química, sinó professor de català, amb tot l'amor que li portava. Entesos. Primer s'explica la infància de Xavier de Barberà i després tota la seva vida de batalla. Primer les batalles de Muret, és a dir, a Occitània mateix, fins que va haver de marxar del castell de Caribús, que va ser l'últim que va defensar el castell de Caribús, i després se'n va anar, va venir a Perpinyà i es va posar de seguida al servei de Jaume I, amb el comte del Rosselló, que també em sembla que en aquell moment era comte d'Empúria. És a dir, primer la part defensant el seu país i després lluitant contra els sarraïns. Bé, per acabar, pot ser una pregunta important. On se pot comprar el llibre? Quin és l'editorial? El depositat a la llibreria catalana. A la llibreria catalana de Perpinyà. I el Centre Cultural Català. El Centre Cultural Català. Casal de Jaume I. I el casal de la senyora Costa.
Els trabucaires. Els trabucaires. Va ser els sí. trabucaires. Sí. Però ells no els venen, Bé, moltes gràcies. Perdoni, m'he descuidat, i és molt Amb el ple. important, és que el meu pobre home, amb el Pere Verdaguer, van ser els que van de la Universitat Catalana d'Estiu. És a dir, que els Van van crear. crear, Ja els primers van anys, crear, van- sí, van crear. Els van anar allà a Prades, a l'escola a Prades, al liceu, i ho van posar tot com cal.